Eco, Alfa Mike 40, Lima Alfa Ràdio. Les 12 en punt de la nit, com marquen els senyals horaris. No sé si s'han escoltat. Ja és 17 de maig. Molt bé, Joan Ramon, pues sí, home. Ja vaig explicar que jo amb 15 anys escoltava l'altra ràdio. I una nit, recordo un diumenge a la nit, el que feia el diumenge a la nit, vaig anar-hi. Mon pare m'hi va portar, 15 anys m'hi va portar. Allà a la plaça Espanya, a la plaça Catalunya, perdó, a veure'ls com feien el programa en directe. Allà va ser el primer contacte que vaig tenir amb el Quim Fàbregas, el 3ANS, el primer contacte que vaig tenir amb ell. I amb el Manasco Ribas, que després Bravo Quilòmetres 1. Ok? Vinga, va, som-hi serem. EB3 12 Kilo Eco. Alfa Mike 40, Lima Alfa Ràdio. 40 anys de l'altra ràdio. Operada per EB3 Whisky. Endavant.